Papa, algun dia m'agradaria sortir com un nen normal. Toni, sí. Saps que això no pot ser. Ei, Fanny! Espera, on vas? Del pis i de les golfes. Qui deu ser? Ai, ai! Uau! El teu cos brilla. Jo sóc la Shelly. Vine, provem una cosa. És una llanterna màgica? Només l'encenc i m'ajuda a imaginar-m'ho tot millor. Sóc l'única que ho pot veure. I tu? Què deu ser aquell esperit tan estrany? S'està apoderant de tot l'edifici. Mama? Creix quan la gent és dolenta o s'enfada. No et preocupis, el farem marxar. Fanny! No! M'agradaria tenir un amic que sigui de debò.